gràcies, amigues i amics, per aquest premi. Quan la Carme Vives em va telefonar per dir-me que ens havien donat un premi de memorials de Gomis, vaig estar molt content perquè em pensava que havíeu premiat els reportatges que feia la companya de l'equip, que es diu Susana Huguet, i que cada dimecres feia un reportatge en el programa, els despertors, que fem a la COM i que dediquem a qüestions relacionades amb la solidaritat, el tercer món i els col·lectius socials desafavorits, i que jo havia presentat en el concurs amb els premis de Gomis, com havia presentat l'any anterior altres coses, perquè nosaltres ens feia molta il·lusió, el premi de Gomis. Però per dir que no, que el premi no era per Susana i el seu reportatge, sinó que era per mi, doncs encara busco la paraula exacta per definir com vaig reaccionar, que no sé ben bé quina... He posat poca paret, i m'ho hauria escrit, però no és ben bé això, no sé. Perquè tan gran sóc, tinc 52 anys, no sé, si em diu el Jesús, diu que tota la vida dedicat a això, bueno, no, tota la vida no. Abans era un periodista molt bé que el ferro, com ho he dit. Que sigui periodista bo de solidaritat i coses d'aquestes, combinant amb altres coses, que feia 10 o 12 anys. En fi, que després, donant-li voltes, la lectura que em faig és que aquest premi és per mi, perquè fa 12 anys que treballo en programes com Autors per Tots, però que també és una crida, una petició als mitjans de comunicació perquè facin més programes com aquest, que facin més esment d'aquestes coses que tracta Autors per Tots i els programes amb els quals he treballat en el llarg d'aquests 12 anys, no? Perquè hem estat pràcticament o molt sols en aquesta lluita per traslladar a la ràdio el treball de les ONGDs, de les persones i de les administracions i entitats que es dediquen a la cooperació i a la solidaritat internacional. Catalunya Ràdio acaba de posar en marxa aquesta temporada, un programa que viu Solidaris, que fan els dissabtes, que va en aquesta direcció, doncs anem bé. Que n'hi hagi més, això seria el millor. D'altra banda, penso que si el meu company i amic aquí present, Francesc Triola, no hagués comès la imprudència d'acceptar la direcció de Com Ràdio ara fa un parell d'anys, aquest premi potser li hauria donat a molt d'encert amb ell, perquè gràcies a ell el programa va passar de ser setmanal a ser diari des d'aquest director de l'emissora. I gràcies a ell, espero, farem moltes coses relacionades amb la solidaritat i la defensa dels drets i dels interessos dels més febles. Per aquí mig hi ha la meva mare, que deu estar molt contenta, que el seu fill li doni un premi per ser un bon nano. I també hi podria estar el meu fill, però que no hi és. Però a mi m'agradaria que algun dia el meu fill tindrés un premi com el que avui et donem. Perquè que et donin un premi que du el nom d'en Joan Gomis, una persona que es feia estimar, que tu es feia conèixer, que vam estimar i que es va dedicar, ell jo crec que sí. Tota la seva vida a lluitar per la pau i pels drets humans és tot un motiu de satisfacció.